¿Los trastos también os los vais a llevar? Són veïnats del barri de la Soledat nou llevant de Palma. Han aprofitat la visita del batlle Antoni Noguera per fer-li arribar les seves demandes. Es queixen sobretot de la gran brutícia, diuen, que s'acumula als carrers i solars de la zona, alguns d'ells de titularitat pública. Des de Maia han explicat que reforçaran la neteja. El batlle de Palma ha anunciat que a un solar al costat de la Fundació Rafael Nadal s'hi ubicarà la seu de l'Orquestra Simfònica de les Balears. Des de l'Ajuntament preveuen destinar alguns dels solars municipals que hi ha a la zona a construir habitatges de protecció oficial. Tenim una mancança d'habitatge públic, això no només és una qüestió d'ara, és la història d'unes polítiques públiques d'habitatge jo crec que bastant nul·les, i ara tenim aquestes oportunitats de solars i poder fer habitatge de protecció oficial, habitatge asequible. Esta barriada ha sido muy conflictiva desde el principio, porque se han entregado viviendas a personas que han sido muy conflictivas y eso ha acarreado muchísimos años para estar solucionando esos problemas. El barrio sigue estando muy abandonado. Ese es el problema de que esta zona lleven toda la semana, porque sabían que tenía que venir el alcalde limpiándolo y hacia la zona de abajo no les haya dado tiempo a llegar.